L'editorial esportiu ens deixa més contents que mai. El poliesportiu municipal de Caldetes es va disputar dissabte al migdia el partit de futbol sala de la Lliga Escolar entre el Caldetes i l'Arenys. Dos equips que, per l'edat dels seus jugadors, tenen una trajectòria curta, però no menys esperonadora. L'equip local va mostrar un clar avantatge de joc des de la primera part, amb un parell d'artillers que van marcar bona part dels 15 gols que es van anar succeint al llarg del partit. Els nois del Calella només van deixar que l'equip visitant marqués un gol que, com no, va ser molt celebrat. Aquest any sembla que l'equip de l'Arenys està en una fase d'aprenentatge, per la qual el Calella ja va passar l'any passat. No en va, en la primera ronda no van aconseguir guanyar cap partit. I és que des de l'editorial de Maresme Esport pensem que tot èxit ve precedit d'un procés d'esforç que remarcarem fins a la sacietat a la nostra línia editorial. I és que en els equips de la Lliga Escolar és més important la diversió, el companyerisme i un aprenentatge tècnic del joc que no pas la creació i destacament d'un o dos jugadors que s'enduguin tots els elogis, formant de manera pràctica i teòrica els jugadors, buscant per ells una bona base sobre la qual posar els ciments d'una carrera esportiva per al dia de demà i que ho puguem veure nosaltres.